Bona estrena del mollonenc Francesc Moret amb la seva nova ria junt al món de l'enduro. El cap de setmana s'havia de disputar la primera prova del Campionat del Món d'Enduro a Portugal. Una resolució d'última hora va obligar a canviar el format de la prova, passant a ser una carrera en un circuit de superenduro a porta tancada. Moret va classificar-se per a l'última cursa, sent un dels 20 millors pilots, i va acabar aconseguint la victòria en expert. Doncs la veritat és que molt satisfet, no? Un bon estren amb la marca de Riejo, un bon debut, a més una prova del Mundial. La veritat és que molt content, no? Perquè tampoc havíem fet mai superenduro, vull dir, tot el que fem a partir d'ara amb l'enduro és nou i va ser un cap de setmana positiu, no? Tant per mi com per la marca, i vam tornar molt satisfets. També va anar molt bé per veure els grans pilots i la diferència que hi havia amb els temps, que vulguis que no n'hi ha, i aprendre d'ells, no? Perquè ja que els podia veure, doncs vam intentar treure conclusions i aprendre tant a nivell de la moto i això. I la veritat és que l'equip Riejo, tant els mecànics com tota l'organització, van fer un treball estupendo. Vull dir, la moto anava superbé. El pilot del Ripollès, Toni Povedano, també va participar de la cita a Portugal, tot i que va tenir problemes de motor i no va tenir opcions de lluitar per un bon resultat. La que havia de ser la segona prova del Campionat del Món d'Enduro a Àustria també s'ha cancel·lat per culpa de la pandèmia de la Covid-19.